L'Escola Municipal del Treball de Granollers ha celebrat avui la tercera edició del Campionat de Catalunya d'Emergències Sanitàries. Un campionat que enguany ha comptat amb una activitat paral·lela, un vehicle que volcava de forma controlada per tenir en compte les mesures de seguretat dins del cotxe. A nivell del seient, sempre és convenient que el seient estigui el més baix possible, perquè així tindrem més protecció de les barres protectores laterals i en cas de donar voltes, com serà el cas, si hem de picar, picarem contra el vidre, no picarem contra el marc de la porta. És un dels consells que s'ha donat per entrar en aquest simulador de volcat que ha portat una autoescola a les mateixes instal·lacions de l'Escola Municipal del Treball. D'aquesta manera s'han entès moltes mesures de protecció davant d'un possible accident que comporti voltes de campana. Ben a prop, 4 alumnes del cicle d'emergències sanitàries han competit amb 6 centres més de Catalunya en la tercera edició del Campionat d'Emergències Sanitàries. Hi han participat en streaming i eren centres de Barcelona, de les Terres de l'Ebre, de Mollerussa, Lleida i Manresa. La veritat és que és molt interessant perquè amb ells els hi aproxima molt al món professional. Són casos que simulem i que han de resoldre, són casos agafats de la realitat. I després, doncs una mica és una manera d'entrenar-nos i sobretot als professors també ens serveix per unificar criteris a nivell de tots els instituts de Catalunya.